A continuació us explicarem de forma visual com presentar una sol·licitud. Però abans, 3 informacions prèvies. La primera és que les persones que no formeu part de la comunitat universitària és important que disposeu d'un certificat digital per poder identificar-vos de forma més segura i per signar la sol·licitud. En segon lloc, es recomana tenir preparada tota la documentació en format PDF que us requereixin les bases de la convocatòria. I finalment, recordar-vos que fins que no finalitzeu el darrer pas, que és signar la sol·licitud, no se us generarà un resguard conforme l'heu presentat i, per tant, es consideraria no presentada. Si és així i us caduca la sessió, caldria que tornéssiu a començar tot el procediment. Cal que estigueu a dins de la web de la UB, ub.edu, i a la part inferior seleccioneu el botó Seu electrònica. Un cop sigueu a la seu electrònica, accedireu al tauler d'anuncis. I és des del tauler d'anuncis, l'apartat de recursos humans, on trobareu l'enllaç a la convocatòria a la que us voleu presentar. Seleccioneu l'enllaç i accediu a dins. Un cop dintre de les bases de la convocatòria, trobarem un botó, un enllaç, per accedir a iniciar la sol·licitud. El primer pas és autenticar-se i fem èmfasi a l'accés a través d'un certificat digital per part de totes les persones que siguin externes a la universitat. Cal introduir i comprovar les vostres dades identificatives i un cop estigui correcte i tot completat, apretar el botó Continuar. Cal informar i comprovar les titulacions acadèmiques. Se'n poden informar tantes com siguin necessàries i en cas que la titulació acadèmica requerida a les bases no consti als arxius de la UB, caldrà que l'acreditem mitjançant un document PDF que pot ser una còpia simple, fins a un màxim de 10 megas. Cliquem a Afegir i un cop hem afegit la documentació proseguim a continuar. El següent pas és l'acreditació del nivell de català. Si no es té nacionalitat espanyola, cal l'acreditació del nivell de castellà. Adjuntarem el PDF com hem explicat anteriorment. Si s'escau, podeu informar del vostre currículum vitae seleccionant el fitxer PDF a la carpeta corresponent, tenint en compte que el màxim del document a adjuntar és de 10 megas. El següent pas és l'acreditació de mèrits. Seguidament, cal l'acreditació de la documentació identificativa. En aquest cas hem d'inserir una còpia simple del nostre document identificatiu. Al següent pas, cal indicar, si és el cas, les adaptacions que necessiteu per desenvolupar les proves o les tasques del lloc de treball. En aquest pas, cal que indiqueu si participeu en el torn general o en el torn de reserva. En el següent pas, en funció de si heu indicat que participeu al torn general o al torn de reserva, us informarà de les taxes corresponents per participar en aquesta convocatòria. En cas que hi hagi una taxa de pagament, caldrà que escolliu si voleu pagar amb targeta o bé preferiu un rebut amb codi de barres a pagar a l'entitat bancària. En aquest pas, cal que activeu el botó on declareu que heu llegit les bases de la convocatòria i en concret la base relativa a la informació sobre el tractament de les vostres dades personals i que atorgueu el consentiment per al tractament de les dades personals en els termes que s'indiquen. I a més, caldrà que activeu el botó conforme declareu responsablement la veracitat de les dades contingudes en aquesta sol·licitud i la documentació que adjunteu. Un cop revisat que totes les dades estiguin correctes, ja podem procedir a signar, a presentar i a pagar, si s'escau, la sol·licitud. En cas que calgui efectuar un pagament i es faci amb la targeta, un cop s'és al TPV i s'hagi efectuat el pagament, cal clicar al botó Continuar per tal de retornar a la pantalla del formulari del tràmit i veure'n tots els resguards. És imprescindible que es descarreguin tots els resguards i es guardin degudament. Al mateix temps, es recomana que per seguretat es comprovi el compte corrent de l'entitat bancària que s'hagi efectuat el càrrec.